Iniesta amb Busquets, Busquets al vell mig del terreny de joc. Continua Busquets, passada vertical per Messi, a veure si accelera, continua Messi per dins, continua Messi, fa una passada amb l'exterior a la dreta per Alves, Alves a l'extrem, la centrada d'Alves al segon pal, Juanfran la treu de l'àrea, se la queda però Alba amb Messi, Messi a la frontal de l'àrea, la posa a l'interior, li torna la pilota, Messi, xuta Messi, gol! Del jugador etern, del jugador incomparable, del jugador inimaginable, del jugador total, del davanter centre més depredador de la història del futbol, del petitó atòmic, un futbolista que vol guanyar la Lliga i la vol guanyar ja, la vol guanyar avui, la vol guanyar el Calderón, ja n'hi ha prou de patir, ja n'hi ha prou d'esperar, ha aparegut el petitó que fa un teva meva a l'interior de l'àrea amb Pedro, remat amb l'esquerra creuat i supera Oblak, gol del Barça, gol de Leo Messi, lliga a la vista, lliga a la vista, lliga a la vista, ha aparegut Messi, ha aparegut el millor, ha aparegut el petitó, Atlètic de Madrid 0, Barça 1, Leo Messi. Hem arribat al 48, el Barça té una falta a favor a l'extrem dret, el Barça que té la Lliga ja pràcticament guanyada, Messi se'n va fer la del Carrasco, perd la pilota, Messi se'n vol anar per fora, Saúl ha perdut la pilota però l'assistent diu que és falta favorable a l'Atlètic de Madrid, hem arribat al 48. Ja demana l'hora a la banqueta del Barça. A veure quan allarga ara Undiano Mallenco, evidentment s'ha d'allargar una mica més perquè l'últim minut no s'ha jugat, ara Messi està parlant amb Gavi, no sé què està passant, però l'Atlètic de Madrid no està sabent perdre exactament de la mateixa manera que el Barça l'any passat. No sé què està passant exactament, però l'actitud dels jugadors de l'Atlètic de Madrid no acaba de ser ben bé la mateixa que la de l'any passat. Ara Messi li diu a Oblak que ha d'endarrerir la pilota, Undiano li diu que d'acord, hem superat ja amb escreix al 48, el Barça té la Lliga a tocar. Targeta Messi. La pilotada d'Oblak en llarg, saltarà Piqué, també Busquets, xiula l'àrbitre! Campions, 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 campions! Campions, campions, campions! Campions de Lliga! El Barça campió al Calderón! El Barça campió al Calderón! El Barça campió al Calderón! El Barça campió de la Lliga 2014-2015! Després de la patacada de Noeta, quan semblava que el projecte s'esbocinava, tothom va decidir que calia tancar files, es va rectificar el rumb de la nau i el Barça, que ja té el primer títol de la temporada al Sarró, Atlètic de Madrid 0, Barça 1, gol de Messi, el Barça campió. Quina delícia tornar a veure els jugadors del Barça saltant i celebrant un títol tan important com la Lliga a la gespa i tota la plantilla acostant-se a la zona on hi ha els socis i seguidors del Barça. Esclar que sí, l'equip és campió de Lliga i ho és per mèrits propis, perquè des de la derrota a Noeta la trajectòria és gairebé impecable. El Barça que pot fer el triplet, el Barça que ja és campió de Lliga.